prevaricació, per coaccions i per abús d'autoritat els càrrecs polítics que hagin ordenat interposar aquestes multes i els funcionaris que les hagin tramitat. Per tant, que a tothom li quedi clar en quin camí s'hi posa. Perquè un funcionari té dret, si sap que està cometent una il·legalitat, a negar-s'hi. Un funcionari té dret, si sap que està cometent una il·legalitat, a negar-s'hi. Està especialment protegida la seva figura per negar-se davant d'ordres de càrrecs polítics que estiguin vulnerant la legalitat. I per què passa tot això? Per què hi ha hagut tot un govern de la Generalitat que patèticament i miserablement es posa a les ordres d'una empresa que es diu Abertis a fer-li la feina bruta de cobrador del franc? Perquè, clar, és ben curiós que al nostre país hi ha desenes de milers d'empreses que tenen factures impagades per part de tercers i no hi ha hagut cap govern de la Generalitat que hagi anat al tercer a posar-li multes per obligar-lo a pagar aquestes factures impagades als milers d'empreses del nostre país que el tenen. En canvi, n'hi ha una que resulta que per factures impagades de 1, 2, 3 o 5 euros, perquè estem parlant d'això, factures impagades de 1, 2, 3 o 5 euros, té a tot un govern de la Generalitat treballant per ella. I enviant notetes, i enviant notificacions i sol·licitant la identificació dels conductors per interposar-li multes. Bé, doncs, per trobar la resposta al per què passa això, hem d'anar al Consell d'Administració d'Abertis. I què trobem en el Consell d'Administració d'Abertis? Oh, sorpresa! Els exconsellers d'Economia de la Generalitat de Catalunya que van prorrogar les concessions en el seu moment sense cap tipus de racionalitat econòmica i una vegada ja s'havien amortitzat aquestes infraestructures. Francesc Homs, conseller d'Economia, exconseller d'Economia, Josep Maria Cullell, us sona, és conseller d'Economia, Miquel Roca i Junyent, sí, el mateix Miquel Roca i Junyent, que era portaveu de Convergència i Unió al Congrés de Diputats, que és el secretari del Consell d'Administració i és el president de la Fundació del Patronat Abertis i, allò, la perla, la cirereta, el president d'Abertis, Salvador Alemany, principal assessor econòmic del grup de suport econòmic del president Artur Mas. Salvador Alemany, principal assessor econòmic del president Artur Mas. És a dir, resulta que el president de l'empresa que negocia les concessions amb el regulador, és a dir, amb la Generalitat de Catalunya, és alhora el principal assessor econòmic del president de la Generalitat. Clar, quan expliquem això, algú encara s'ha tret de dir, bueno, però una cosa pot no tenir res a veure amb l'altra. Segur que no. Segur que no té una cosa absolutament res a veure amb l'altra. Bé, aquí és on tenim el moll del problema i del per què ha passat el que ha passat. Bé, què hem descobert? Jo crec que això serà molt positiu per l'independentisme i pel país, que en el moment on els teòrics nacionalistes de Convergència i Unió, el govern de la Generalitat de Convergència i Unió, ha hagut d'escollir entre el poble, que vol la seva llibertat i que vol alliberar-se d'una cosa tan ofegadora com són els peatges, i l'empresa que els cobra, s'ha posat al costat de l'empresa que els cobra. Si són incapaços de desempallegar-se del control d'una empresa que es dedica a cobrar peatges, com van a ser capaços de desempallegar-se d'Espanya? Que és l'empresa que els cobra tots els peatges. No només el de les autopistes, sinó el de les autopistes, el dels impostos, el de la sanitat, el de l'educació, el de les retallades, tots els peatges que cobra una empresa que es diu Espanya. És a dir, la debilitat que ha demostrat aquí el govern de la Generalitat no podent sostreure's de la subordinació a una empresa mercantil és evidentment la demostració més fefaent de la debilitat que té aquest propi govern de la Generalitat per poder afrontar un projecte d'alliberament nacional i un projecte d'independència política. I a mi em sembla que això ha estat enormement clarificador, a mi em sembla que això és enormement important, perquè si volem realment la independència i la llibertat, el primer que hem de conèixer és la veritat. I a partir de la veritat serem capaços d'obrar en conseqüència, de votar en conseqüència i de treballar en conseqüència. Moltes gràcies.
sé si hi hauria alguna pregunta. Sí. Què n'opines sobre la realitat que l'Assemblea Nacional Catalana també doni suport a aquesta part de la societat civil al no vull pagar? Bé, jo penso que és extraordinàriament positiu de trobar que una dinàmica es vagi obrint a la societat, una dinàmica que va començar amb el senyor Josep Casadellà, amb la seva iniciativa, amb la seva valentia, hagi estat recollit per la societat civil i concretament l'alegria que ens produeix que l'Assemblea Nacional de Catalunya s'afegeixi amb això. Penso que cadascú ha de fer el seu paper i esperem que diumenge serem encara més gent, encara molta més gent que la que es va acumular als peatges de casa nostra el passat dia 1. Penso que, referint-me a això del paper de cadascú, penso que de vegades hi ha un debat una mica estèril entre l'activitat política i l'activitat de la societat civil, com si fossin coses irreconciliables. Jo penso que cadascú ha de fer el seu paper. Solidaritat presenta en el Parlament una iniciativa parlamentària per recollir tot aquest sentiment, per plasmar dins d'aquella cosa tan important per a un país que és la seva legislació, doncs la necessitat de procedir a un nou escenari. I estem enormement feliços de veure que aquesta iniciativa està tenint molt bona recollida i estem molt feliços que l'Assemblea Nacional de Catalunya doni suport a tota aquesta iniciativa, no simplement la legislativa, sinó la popular, sense la qual cap país del món ha avançat, ni cap país del món que no és independent ha arribat a la seva independència. Per tant, penso que és un moviment que està agafant una força inusitada i ens consta que ha posat molt nerviós, diguem, el moll de l'os del sistema econòmic autonomista. Possiblement no hem dit res, no està en la teva pregunta, però potser no estaria de més de comentar la nostra sorpresa des de Solidaritat de veure que la nostra iniciativa no ha estat secundada per altres forces polítiques que han recorregut a treure de l'armari de les Cortes una iniciativa presentada l'any 2004 en el sentit de rescatar les autopistes. Aviam, aquesta paraula rescatar pot sonar positiu per a algú, però el que realment vol dir és de seguir gratificant i de seguir permetent el lucre il·legítim d'aquestes empreses i per tant nosaltres no estem per aquesta via, nosaltres no estem per una via d'una cosa que es pugui resoldre traient-li la pols amb una iniciativa de l'any 2004, una iniciativa que va quedar absolutament desatesa i que l'any 2008 es va veure exhaurit en la seva dinàmica parlamentària i que ara veiem que els altres partits, alguns partits amb la seva dèria d'arreglar les coses a Madrid han volgut renovar en la seva dinàmica parlamentària. Nosaltres pensem que aquest no és el camí, sinó que el camí és... Aquest és un tema que hem de resoldre a casa nostra i pensem que aquesta iniciativa legislativa, que molt difícilment tindrà suport amb la cambra tal com té la composició actualment en aquests moments, perquè és una cambra que representa interessos autonomistes, penso que tot això forma part, i l'Oriol ho ha dit perfectament abans, d'una gran estratègia
per part de tots nosaltres de clarificar la situació, de demostrar quins són els lligams de l'autonomisme i quin és el futur de llibertat que l'independentisme vol oferir en aquest país. En aquest sentit, tornant a la teva pregunta, penso que és extraordinàriament positiu el suport en aquesta campanya de l'Assemblea Nacional de Catalunya. Coneixem, això és una concessió pública, aquestes autopistes, i coneixem els beneficis. Qui és el que autoritza l'augment cada any dels peatges? Ho decideix l'empresa o autoritza la Generalitat? Està dins del propi contracte de concessió, a partir del qual, com a mínim, s'incrementa en funció de l'IPC, però després l'empresa pot al·legar determinades inversions que li permeten incrementar la tarifa del peatge. Efectivament, el que són les tarifes dels peatges, que són concessions catalanes, les decideix la Generalitat de Catalunya, i les tarifes dels peatges, que són concessions espanyoles, les decideix l'Estat. I el mecanisme d'increment de les tarifes està dins del propi contracte de concessió. Després, en la disposició addicional, poseu que sigui gratuïta pels catalans. Això no va en contra de la legislació europea, que ha de ser igual per tothom, això? A Alemanya les autopistes són gratuïtes pels alemanys. Sí? A Alemanya només paguen peatges als camions de cantonatge, per exemple. Hi ha diferents fórmules, en el cas de les infraestructures és cada país que decideix quins són els preus públics que es pagaran per l'utilització d'aquestes infraestructures. Què més? Aquest noi? Després té... Era per veure si podries clarificar una mica la relació Abertis, la Caixa, Convergència i Unió. Mira, ara t'ensenyaré una cosa, però no hem de ser mal pensats, No. Mira, no només això, us ensenyaré una altra, que encara és més divertida. Aquest és els accionistes d'Abertis. Hi ha la Caixa de Pensions, que té un 21%, és accionista majoritari, per tant qui mana. Després hi ha Trébol Internacional, uns fons d'inversió, etc. Però hi ha ACS, que és Actividades de Construcción y Servicios, que té un 10% d'aquesta empresa. Sabeu qui és el president d'ACS? Doncs un tal Florentino Pérez, que no només té el mateix nom que el president del Real Madrid, sinó que és el president del Real Madrid. Podria ser una casualitat, però no. És el president del Real Madrid. És a dir, que aquests 600 milions de beneficis que va tenir Abertis, un 10%, 60 milions, se'n van a pagar dividends al senyor Florentino Pérez, que utilitza per injectar en el Real Madrid i poder fitxar i pagar les nòmines dels millors jugadors del món. És a dir, que cada peatge que paguem a Catalunya serveix per ajudar el Real Madrid a guanyar les lligues de futbol. Només per aquesta raó ja justificaria el no vull pagar. Només per aquesta raó. Però no és la primera que posem sobre la taula, òbviament. Però aquestes són les ironies que descobrim quan analitzem tot el que està passant aquí. Ja ho sabeu, doncs, són molt amiguets, el senyor Florentino Pérez i el Isidre Fainé, etc. A partir d'aquí, doncs, ja veieu, Caixa de Pensions és el principal accionista de l'empresa Abertis, és qui té el control real, és qui té el control econòmic i estratègic d'aquesta empresa. I Convergència i Unió, sabem, amb dades de l'any 2010, no sabem les de l'any 2011 perquè, com que la Caixa ja no és una caixa, sinó que ja ha passat per un banc, no té l'obligació de fer públiques els crèdits que té atorgats amb els partits polítics. Convergència i Unió l'any 2010 tenia un deute de 21 milions d'euros de crèdits impagats amb la Caixa de Pensions. És el partit que més crèdits té impagats, en aquest cas amb la Caixa de Pensions. Només que estiguéssim parlant d'un tipus d'interès del 5%, estaríem parlant que cada any Convergència i Unió li hauria de pagar, en teoria, més d'1 milió d'euros només amb interessos per un crèdit de 21 milions d'euros impagat, això sí no amortitza capital.
Aquesta és la realitat que tenim al damunt de la taula. O sigui, un crèdit impagat de 21 milions d'euros a una empresa financera, a una entitat financera que és la propietària, en aquest cas, d'Abertis, que és un holding que va tenir l'any passat 1.400 milions d'euros de benefici. Per tant, estem parlant d'un holding empresarial molt potent, molt poderós i que, a més, té captats els reguladors. No sé si per aquí hi ha els noms, no els vam fer tots, però Salvador Alemany, Cullell, etc. Aquesta és la realitat. Bé, jo la relació que us he fet la veig claríssima, des de l'anàlisi polític. A partir d'aquí, qui no ho vulgui veure, doncs ja hi ha, però aquestes són les dades. Volia fer un parell de comentaris a la consulta. Per una banda, me n'alegro que heu decidit presentar aquesta llei, perquè no crec que tingui endavant per qüestions òbvies. A no ser que aviam que el PP s'ajuntés i digués, doncs no, per donar una patacada a Convergència, doncs ho fem, no? Però bé, en tot cas s'ha de fer i està bé que es proposa. Llavors, només et volia fer un comentari castitorial en relació amb dir, vale, els que no... Si hem d'arribar a la justícia, nosaltres, doncs, ja no recordo les paraules que has dit, però entre altres coses, qui també és el culpable és aquell funcionari que ho ha tirat endavant. A veure, els funcionaris guanyem una misèria, ni 1.200 ni 400 euros, davant dels polítics de veritat. No castigueu més els funcionaris perquè la pobra persona que està allà i que li fan tirar endavant aquestes multes, a veure... Es pot negar? Sí, però bueno, jo no estic segura que un funcionari tingui la feina per tot el món. Bueno, saps què passa? Aquí hi ha un problema, i és que les multes les signa algú. De la mateixa manera que si un policia fa una detenció il·legal, és a dir, aviam, això estem parlant... No, t'entenc perfectament el que vull dir, no és una crítica cap al funcionari, és a dir, a més estem parlant dels funcionaris, no estem parlant de les multes i els que fan d'interventors d'expedients administratius, no és el que passava per allà. Estem parlant dels funcionaris que en l'escala de jerarquia tenen una posició que els dona una posició d'autoritat pública. Llavors, mira si en som conscients que les notificacions que s'estan rebent no van signades. No sé si aquí n'ha rebut alguna, però les notificacions, ara respondré el tema, les notificacions no van signades, és a dir, no hi ha hagut encara aquests funcionaris, aquests alts funcionaris, estem parlant dels alts funcionaris, que cobren uns complements per exercir aquesta responsabilitat i per tant és el que et dic que es poden negar perfectament, no han signat aquestes notificacions, perquè saben que això està agafat amb pinces. Llavors nosaltres què hem sol·licitat? En el plec d'al·legacions que ja s'ha redactat, que està penjat a internet. El que sol·licitem és, primer, que es nomeni un instructor d'aquest expedient administratiu. Això és preceptiu. S'ha de nomenar un instructor d'aquest expedient administratiu. Segon, el fet d'obrir aquest expedient administratiu, això no és motiu de prevaricació. O sigui, la prevaricació s'esdevindria si, en el marc d'un procediment administratiu on nosaltres hem demostrat que no hi ha lloc a que es faci una multa i a que s'interposi una multa, va algú i perquè li dona la gana la posa, sabent que el que està fent és una il·legalitat. Llavors és quan s'esdevé la prevaricació. Ara, de moment, l'obertura d'un expedient administratiu no implica prevaricació. El que volem és que es nomeni un interventor, que es nomeni una persona responsable d'aquell expedient administratiu. Segona qüestió, el que demanem és que volem veure aquest expedient administratiu. Qualsevol administrat té dret a sol·licitar audiència, dia i hora, per revisar aquest expedient administratiu. Bueno, vostè què té? Com sap que això estava allà? Qui li ha dit? Un treballador d'una empresa privada que apuntava una matrícula? Escolti, ensenyi'm tot el que vostè té aquí. I nosaltres, a partir d'aquí, el que sol·licitem és l'arxivament d'aquest expedient administratiu. Estem en aquesta fase. Claritat perquè, d'alguna manera, no anem a la brava, és a dir, abans d'arribar al cas que s'interposi una multa il·legal, que nosaltres, evidentment, no ho hem de denunciar, s'adverteix, s'avisa, s'escriu, s'al·lega, es fa tot el que cal fer perquè ningú tingui la temptació o l'equivocació
de poder fer una activitat que no és la correcta. Per tant, anirem per aquesta via. El plec d'al·legacions ja està penjat i el que diu aquest plec d'al·legacions és que el conductor habitual és el sotassignat, però no reconeixem explícitament els fets que se'ns imputen, fem un no reconeixement genèric dels fets que s'imputen, perquè els fets són molts, des de vulneració d'un article de trànsit, el fet d'estar allà, etc. Però identifiquem perquè si no hi hauria un delicte de no identificació i això sí que implica una determinada multa per la no identificació. Nosaltres fem una identificació genèrica com a conductor habitual i a partir d'aquí el que sol·licitem és l'arxivament d'aquell cas per vulneració de dret administratiu, de les garanties jurídiques, etc. Una sèrie de raons. I sol·licitem dia i hora per anar a veure aquell expedient administratiu. És a dir, no pensis en que és una fixació contra ningú, és a dir, estem parlant de, dins l'escala jeràrquica, que les persones que finalment hagin de prendre aquesta decisió, i arribat al cas, escolta, un funcionari es pot negar perfectament a complir una ordre. Era la consulta més que res, jo per sort no he d'utilitzar l'autopista, perquè també són ganes de tornar, però també per convèncer altra gent que sí que l'han utilitzat. Què passa? Tu allà negues, demana que t'identifiquis, tu pots dir que no et vols identificar, de tota manera clar tenen una matrícula. Bueno, aviam, ara ja no... Però acaba de dir. Sí, no. I llavors aquesta gent què passa? O sigui, tu fas això i reps una notificació que rebràs una multa? No sabem, o sigui, mira, tu ara està tot ja molt protocolitzat, això ja van com a xurros, els no vull pagar. Llavors, tu arribes a la guixeta, al principi no, al principi anaven més perduts,